Nosaltres estem segurs que no hi ha cap indici que pugui apuntar a que el senyor Gispert pugui el dia de demà resultar processat. A entendre nostre, no hi ha cap element que pugui apuntar en aquest sentit. No? Aquest disc dur va ser esborrat, va ser formatejat, es diu, de manera eufemística, jo crec que es diu que va ser formatejat, però de fet va ser destruït. Va ser destruït concretament el dia 23 d'agost del 2010 a les 21:12, a les 9 i 12 minuts de la nit, quan feia 10 mesos que el Joan Ramon Peralba ja havia deixat el càrrec de director, i ja havia la nova direcció. Però és molt greu perquè ja feia 2 mesos, des del mes de juny anterior, que s'havien iniciat les diligències prèvies de caràcter penal que estaven en curs. Hauria sigut, si és així, una decisió tècnica momentània per suplir les dificultats que hi havia de funcionament de les línies. I jo estic convençut de que a nivell de el que es diu de la superioritat o de la jerarquia, ni amb l'anterior direcció ni amb la present direcció, això ja ho dic al meu convenciment, penso que ningú sabia res d'això. Això, a l'agost del 2010, és 2 mesos més tard d'iniciar-se les diligències prèvies de caràcter penal per la Batlle, ara fa de Cascales. Sí, sí.